que la anatomía de una profesión desconocida es hablar, lo que es muy importante, pero más que esto es traer los oyentes, ¿sabes? Como que la gente escuche. Posibilitar también un espacio para que se escuche i se entienda. Si poguéssim donar la benvinguda a qualsevol persona que estigués oberta a entrar en aquesta anatomia, crec que seria molt nutritiu com per adonar-nos del que podem oferir, perquè a vegades crec que no ens n'adonem de tot el coneixement que tenim totes les persones. És poder fer veure a la resta de gent que no pertany a la professió que la nostra professió ni és tan ideal, ni és tan maca, ni tan bonica, ni tan utòpica, ni tan fàcil, ni tan meravellosa. És com una forma de mirar cap endins. I en aquesta part particularment s'enfoca en les parts d'abusos, de violència i de males pràctiques, la part potser més oscura de la professió. Algú que per primera vegada aixeca el dit per dir alguna cosa o comença a alçar la veu. No des del crit, no des de la ràbia, no des de la denúncia com un acte immens o de gran repercussió. Qui se senti preparat, que no vol dir que ho estiguis, O sigui, no vol dir que serà fàcil ni això, però qui s'hi senti ja preparat, com jo ara mateix em sento, per poder, això, anar a la guerra contra el poder, com he dit abans, crec que ens toca sense excusa.